Bé, doncs seguim al Digital Hits Magazine d'aquesta setmana. Ara sí, anem a obrir la nostra secció de Mighty and Friends, amics, DJs i productors del nostre país que venen aquí al programa per presentar les seves noves produccions musicals. Avui, Noel Blanco, un dels DJs residents de Millennium i Cosmic Club, arriba amb nova proposta, nou tema que es diu Feeling Free i que ens el presenta en exclusiva aquí al Digital Hits Magazine. Veiem imatges del vídeo líric oficial d'aquesta cançó i de seguida els tenim ells dos aquí al plató, Mighty i Noel Blanco. Guapo, ben plantat, un dels disjòqueis que més sap parlar per micro i que més futur té aquí al nostre país. Ha fet un tema que està donant que parlar a totes les sales de Catalunya, es diu Feeling Free, i ell el trobem de fet cada dissabte a Sils, a Girona, a la sala Millennium and Cosmic Club. Avui el tenim aquí a la secció Mighty and Friends del Digital Hits. Avui amb nosaltres, Noel Blanco. Com estàs, guapo? Molt bé, i tu? Tot bé o què? Escolta, m'alegro de tenir-te aquí als estudis perquè tenia ganes de veure't i a més t'estàs fent gran, nen. T'estàs fent gran. Sí, l'edat no... No, me referia a nivell de disjockey, jo crec que estàs pujant, d'allò més, no? Humilment et diré que espero que així sigui. Escolta'm, Feeling Free, una cançó que fa poquet que has tret al mercat, que està tenint molt bona repercussió, no? Sí, almenys jo tinc aquesta sensació. Estic content de com està responent la gent, el públic, i sempre, vulguis o no, el fet de que el tema hagi entrat en fórmula a la Flash FM és molt important, no? T'anava a dir això, no? És, suposo, una il·lusió tremenda el poder escoltar el teu propi tema, no? En una emissora tan important com és. Tot i que jo no l'he enganxat poques vegades encara. I l'altre dia, precisament, el vam posar i jo, o sigui, em truquen per al mòbil, anàvem al cotxe, despenjo amb mans lliures, parlo, penjo i veig un WhatsApp i em diuen acaba de sonar. Ostres, va ser l'estona que portava parlant pel mòbil, no? I sí, però és una que fa molta il·lusió, sentir el teu tema per la ràdio i veure que està sent un producte que de moment sembla que va per bon camí. Però què és el que busques? Quin missatge busques amb aquesta cançó? Bueno, doncs és una mica, sí, la història de la cançó una mica en si és d'una persona que està passant pàgina, no? I que parla, la lletra en si parla d'una persona que li han trencat el cor i que, bueno, que no li fa falta ningú per seguir endavant, no? Que al principi costa, però que al final arriba un dia que ella pot i a base de treballar amb ella mateixa supera, i hi ha una part que ho diu, no? Ara estic de peu, estic davant meu mateix i ara em sento lliure. Sí, és una mica el fet de superar-se un mateix i sentir-se lliure. La cantant és la Amy Su, la del Close Your Eyes, del Jordi Amabé. Com ha anat la cosa? Estàs content del resultat? Molt content, perquè a part és una gran professional. Des d'aquí una gran salutació a la senyoreta Amy. I bueno, doncs la veritat és que estic molt content, molt professional, com he dit, i bueno, molt fàcil treballar amb ella. La veritat és que estic molt content d'haver-la triat. També molt content perquè la seva veu ja m'agradava molt, no? I és una de les artistes que tenia, o l'artista que tenia en ment per fer aquest projecte. Llavors, bueno, content que hagi sigut ella, sí, la veritat. Podríem dir una mica és arribar i moldre. No sé si havies fet alguna producció abans, així... Havia fet havia començat, i tu ja m'entendràs, havia començat diverses produccions. El típic que fem, no? Fem proves, però la primera sèrie, la que treus i ja bomba, no? Però és el primer... He acabat algun altre producte i algun altre producte que jo havia punxat en el passat en una altra discoteca, però no així, no seriós com aquest, no? Llavors és el que he dit, no? Veure que en aquest producte que dius va, som-hi i som-hi a totes i treballem fins al final i deixem-nos-hi la vida,
i veure que està començant a tindre repercussió i estic començant a, sobretot sentimentalment, a tindre bons resultats, no té cap preu, la veritat. Tema que encara ha de sortir a la venda, si no vaig equivocar. Tema que encara ha de sortir a la venda. Se sap més o menys quan, no esteu en negociacions, no? Crec que... negociacions, no es pot desvelar encara la data, però serà ben aviat. Però sembla ser que segells importants, no?, que estan interessats en aquesta cançó, que és bona senyal, això, Sí, sembla ser que la gent que n'està interessada, si més no, és gent que coneix el món i que, com has dit tu, són segells importants i gent que la sensació que tinc, i vull que així sigui, que té ganes de treballar-la. A més, si oferim aquest tema amb un bon vídeo líric, que de fet estàvem veient de fons aquestes imatges, hem vist abans el vídeo líric, escolta'm, felicitats, guapíssim, ha quedat guapíssim. Moltes gràcies. A més, gravat a Millennium, no? Una sala, suposo, especial per tu, ara parlarem de Millennium. Per mi, per sempre, és una sala que sempre ho he dit, ha format part de la meva vida d'alguna manera des de ben petit. Llavors, abans que fos Millennium, era una sala que es deia La Pèrgola, no sé si algú que hagi fet broma se'n recordarà, i hi tenia el meu pare hi treballava i ha format part tant de La Pèrgola com Millennium, i llavors jo vaig passar-hi la meva època de festa com tu, no?, i com molta gent, i miràvem aquella cabina que deies, ha de ser una passada. Jo hi vull ser, no? I ara puc dir, jo hi soc, i això, joder, estic molt content, és molt dolç. Aquest vídeo líric, doncs, que estàvem veient de fons, una mica en exclusiva, a través del Digital Hits, perquè això sortirà els propers dies, encara no... En els pròxims dies anunciarem la data de la presentació, igual que anunciarem la data del tema de la posada a venda, i, bueno, però en exclusiva avui el mostrarem aquí al... T'ha quedat molt xulo, de veritat, encara no havia tingut l'oportunitat de veure'l i la veritat és que pots estar content, Això espero. Aquesta gent de Digital Hits que crec que s'ho curren bastant amb els videolírics, crec que hi tenen una mica de culpa. Parlem de Millennium, la discoteca que freqüentes, no?, cada dissabte nit. Explica'm una mica com són les teves sessions els dissabtes. Doncs, bueno, intento que, sobretot, que siguin fresques, no? Que avui en dia tenim, els disjòqueis, tu també ho sabràs, això, tenim una competència molt forta, ja no només amb gent, amb molts disjòqueis, sinó amb un producte molt fort que és YouTube, o és internet en general. Llavors la gent entra, fa i desfà com li dona la gana i no ha d'esperar el dissabte a la nit anar a la discoteca a escoltar aquell tema que no sé com es diu i que vol tornar a sentir perquè li encanta, no? Llavors això és un contra bastant dur, llavors intento que siguin fresques i que sorprenguin. Bueno, què vull dir amb això? Que intento que el so sigui el més actual possible, però que sempre tingui una mica el sentiment, el que a mi m'agrada oferir a la gent, el que m'agrada que la gent escolti, intento que es noti que és algo diferent, el que estic oferint, sinó que no és que es diferenci, no sé si m'explico bé, que es diferenci una mica la meva sessió de la resta. Ha estat un any una mica de canvis en el teu sentit a Millennium, perquè has passat de la sala privé compartint cabina amb en Miki a compartir cabina amb en Luca Caro, no?, a la sala macro. Com ha estat això? O sigui, què és més difícil, punxar la privé o punxar la macro? Amb en Miki al costat o sense? A saber, no sé, explica'm, amb en Miki i sense en Miki, va. Punxar privé ben posat és molt difícil, molt difícil, la veritat. És complicadíssim, perquè la gent vol el que vol, que són els hits, i no li expliquis romanços, i portar la gent per on tu vols no és gens fàcil. Ho he de reconèixer, tot i que per altra banda, li posaré a la música, en el món electrònic ara, la mateixa dificultat una altra vegada, que és els medis de comunicació i tot això, que fan que la música es desgasti molt i que fan que això tingui un ritme, un tema que té un any sigui un tema pràcticament vell, no? I tots sabem que hi ha temes com, no sé, Jeff Miles o temes, el The Bells, per exemple, que són temes que van perdurant al seu moment 3 i 4 i 5 anys a les pistes i això ara mateix és molt difícil que passi. Per un costat, pels medis de comunicació, aquests temes arriben a tots els racons del món, però per l'altre costat fan que es cremin molt ràpid. Llavors, ara mateix la música electrònica
també un camp molt difícil, per tant no sabria què contestar-te. Com et veus d'aquí, no sé, d'aquí mig any? On et veus i què et veus fent? Doncs d'entrada espero que d'aquí mig any seguint a la mateixa sala. És una sala que m'ha aportat molt i disfruto molt estar-hi, però podent recórrer en moltes altres. La veritat m'agradaria poder presentar Feeling Free a grans sales i a grans clubs, però bueno, algo paral·lel, que no vull desvincular la meva trajectòria amb la família Millennium, que tant m'ha ajudat i que m'està ajudant i que, repeteixo, tan agraït estic per la confiança que m'han brindat, no? Però sí que m'agradaria això, m'agradaria poder començar a anar a certes sales que també em pica el gussanillo poder... Segur que serà així, i no sé si tens ja alguna data o encara estàs en negociacions, però comentaves que estan allà, però no hi ha data fixada, fruit de perquè primer de tot vull fer la presentació del tema Millennium, que passarà el mes que ve. Data? Ja que ens fes propaganda, no? Hi ha data, suposo que no hi ha problema perquè la digui, però serà el 22 de març. Presentarem el Feeling Free, que per cert vindrà la vocalista, vindrà Imma, i farem una festa molt ben treballada. T'hi espero, Mike, si la teva presència és compromisos em permeten, possible, compte que sí, junt amb l'equip de Digital Hits. Parlaves abans de la teva trajectòria, no? Parla'm una mica dels teus inicis, com comences, discoteques que has freqüentat... Doncs, bueno, jo, a part de treballar en pubs que és on vaig començar, no? Vam treballar en pubs, allò, les típiques festes de poble i tal, que és on vaig començar a poder fer les primeres hores, els primers rodatges, perdre aquella por, hi ha 30 persones, m'estic assustant, no? On te puc punxar per primera vegada i fer sessions completes és al Blau, a Girona, on jo vaig començar treballant, i a partir d'aquí marxo a viure per esport al sud, i en el sud, a Sevilla i a Extremadura, punxo a 2 o a 3 clubs diferents. Allà també, sobretot a l'estiu, rodo bastant i agafo aquesta soltura per tornar ja cap aquí i poder-me introduir ja un altre cop en el món del DJ més en sèrio. I llavors és quan arriba en Miqui, cap d'una temporada. Aquesta temporada vaig trampejant, vaig punxant a Mataró, a un local que hi havia a Mataró, a un altre local de Lloret, vaig a Daro, vaig fent diferents cosetes i arriba en Miqui la temporada següent i ja amb el projecte que estic avui en dia. Com veus el futur de la música? Ara que me dius això, és a dir, cap on ho enfoquem? Una mica sessions mixtes, sessions més tralleres, com ho veus tu? Ostres, és complicat. Jo veig que hi ha uns paràmetres, no? Musicals, que són el dance, per exemple, pot ser el house, i dins de la música electrònica. Ara ens hem decantat cap amb una part més dura, segurament, perquè molts dels DJs que ara mateix tenen el lideratge del top 10 provenen d'estils musicals més durs, i segurament aquesta és la tendència i aquí defineix una mica l'EDM, no? Però jo penso que això és una derivant, igual que quan es va anar allò cap al house quasi deep, i que tot això ha d'acabar tornant a la línia del dance. Jo crec que tot es va movent dreta, esquerra, i acabarà en l'autopista que té. No sé si es veu aquí a la càmera, he vingut amb mitjons blancs, blancos, en honor teu, que quedi clar. Gràcies. Última pregunta que sempre m'agrada fer, consell per als joves productors i jockeys, què els hi diem a ells? Consells? Que treballin, que punxin moltes hores, que rodin, que avui en dia també igual, amb això del fet de tinc un ordinador i tinc un programa d'ordinador que va d'allò més bé, ja fem qualsevol cosa, està bé, però jo sóc dels que va aprendre a punxar en vinil i penso que tothom hi ha de passar. Per cert, no sé si tens alguna cosa ja entre mans, preparada nova, o de moment deixem descansar aquest Feeling Free? Hi ha alguna coseta, hi ha algun projecte en ment, no està plasmat en cap tipus de programa encara, però hi ha algun projecte en ment. Llavors veurem com treballa el Feeling Free
i veurem si hem de tirar cap a un costat o cap a l'altre, però tinc dues idees, sobretot, que crec que sortirà algú bo. Jo ho penso, llavors que així esperem que sigui. Esperem que sigui així. Doncs que tinguis molta sort, de veritat, Marco. Gràcies, Mike, gràcies a tot l'equip de Digital Hits per venir.